Bueno, bona nit a tothom, benvinguts al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Veig que estem en família, gairebé molts coneguts. Per tant, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta conferència. Avui us presentarem el doctor Joaquín Ruiz de Arbulo. Jo diria que dintre del món clàssic i del món de l'arqueologia clàssica és un referent. Jo diria que són d'una sèrie de fornades que van sortir d'Empúries durant un temps i que ja en aquella època ja apretaven molt. Jo estic recordant amb ell mateix, el Ricardo Mar, una sèrie de gent, el Jordi Pardo, que va derivar cap a un altre àmbit més de gestió, etc. Per tant, es va formar una fornada que ha donat aquests resultats que ara veieu, que són ostensibles. Estem parlant de 30 o 30 i escaig d'anys enrere, no? Després, ell també ha estat vinculat també a nivell de docència a la Universitat de Lleida i ara és catedràtic d'arqueologia grega i romana a la Universitat Rovira i Virgili. No? També és el director del Departament d'Història i Art de la mateixa universitat i després va treure, ja sí que m'ho haig de llegir perquè això ja no sabia, però millor que m'ho llegeixi. Després és coordinador responsable del doctorat interuniversitari d'Arqueologia de la Rovira i Virgili, la Universitat Autònoma de Barcelona i l'ICAC, president de la Comissió Gestora del Màster d'Arqueologia Clàssica de la Universitat Rovira i Virgili, Universitat Autònoma i ICAC, investigador de l'Institut d'Arqueologia Clàssica i ICAC, i també va ser director del projecte europeu Simulacre Romae, Roma, les capitals provincials i la formació del primer espai urbà comú europeu. En l'actualitat és codirector del projecte coordinat de recerca del MINECO, o sigui del Ministerio, Exemplum et Spolia, el llegat monumental de les capitals provincials romanes a Hispània, Tarragona, Còrdoba, Mèrida. I també un dels seus darrers llibres publicats és Roma explicada als joves i als no tan joves. No? Per tant, jo crec que això és un resum molt resumit de tota la seva trajectòria i, com sempre, jo crec que permet dir-te pel nom que coneixem tots, Quino, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta conferència, que estaria dintre del marc de l'exposició Navegants d'Aiguamolls, no? I que duria el títol aquest un Empordà molt diferent, ibers, grecs, fenicis i romans al mig de llacunes, rius i rierols, que de fet és el tema de l'exposició que podeu veure a baix, que té el títol de Navegants d'Aiguamolls. Per tant, moltes gràcies i endavant. Molt bé, moltíssimes gràcies, molt bona tarda a tothom. Bé, tot el que el nostre director comentava ara que jo faig són només papers. En realitat, a mi el que m'agrada és de tant en quant ja la fortuna te dona l'oportunitat d'agafar un grup d'amics i agafar un avió i agafar un bus i recórrer un trosset de món, i això és veritat, realment un és sent a gust i entén el que és l'arqueologia i el que és el patrimoni i per què serveix una miqueta la nostra feina. En el dia a dia uno ja no l'entén tant, però això ja és la part que es toca a tots a les nostres feines de brega. Bé, anem a viatjar una miqueta. Recordem que els nostres viatges sempre són uns viatges complexos i que per arribar al final tenim primer que anar tombant. De forma que per arribar a l'Empordà començarem per Genofont. No podem arribar a l'Empordà sense llegir abans Genofont. Ja comencem malament. Si tot això era una horeta, anem a veure si era una horeta, és donar a temps. Quan Genofont recorda aquell general que al front d'un gran grup de mercenaris grec es va oferir a una pugna que hi havia al poder dintre de la dinastia persa, les coses no van sortir bé i la seva anàbasis, la seva introducció al món persa se va convertir en el contrari, no? En una catàbasis, en una retirada, la famosa retirada des d'un mil, en el qual tenim que imaginar és des de Cunaxa, des d'aquest petit lloc allí al centre, a la batalla perduda,
aquests mercenaris que esperaven guanyar-se la fortuna, doncs varen tindre que tornar a casa. I ho varen fer, però se varen, no equivocar, varen tindre que canviar el riu, varen deixar l'Eufrates, varen tornar pel Tigres, i en aquesta retirada és el que Xenofonte ens conta el dia a dia de lo que eren aquests 10.000 homes en terreny, en terres de l'enemic, intentant mantenir-se ferms amb la voluntat de tornar a casa. Un gran contingent que intenta tornar a casa. Diu Xenofont, en un moment determinat, estaven ja molt a dalt, havien passat ja a Queraso, estaven travessant una zona de muntanyes, i en aquelles muntanyes hi havia un desfiladero, ell estava per darrere per si de cas hi havia algun atac, i de repent diu Xenofont que a la part de l'avantguàrdia, de la davant, se comencen a escoltar crits, que, de forma que ell diu, què passa, què passa? No se sap, perquè clar, estaven en un desfiladero, no podien avançar. I ell se va adelantant, primer poc a poc, després corrents, i després diu que ja arriba un moment en què tothom ja estava molt nerviós i va aixar tots a córrer què estava passant de la griteria de la part davantera, la vanguardia, si és que les havien agafat en una emboscada. I diu Xenofont que quan arriba a la vanguardia es troba amb aquesta imatge. Els homes havien tirat les armes a terra i estaven plorant, gritant tots, Tàlassa, Tàlassa, el mar, la mar, la mar. Aquests infants, després del seu viatge interminable, veien davant d'ells la mar, que significava el camí segur de tornar a casa. I curiosament, en aquell moment, un d'ells, jo que vaig fer la mili en infanteria, lo puc entendre perfectament, era un home de Turi, un tal Lleó, varen fer un petit discurs de dir, bueno, ja hem trobat el mar i ara què fem? Clar, doncs necessitem vaixells. I veiem quin discurs tan maco fa aquest hoplita de Xenofont. Diu, estic ja fart de marxar, de córrer, de portar armes i d'anar a informació. I qui no? De fer guàrdies i de lluitar. D'ara en endavant demano ja quedar llibre de tot això i com que tenim ja aquí el mar, demano que se'm permeti fer la resta de viatge en vaixell. I tombat sobre la meva esquena com Odisseu, arribant a dormir a Grècia. Aquesta és la idea que un infant té normalment de lo que significa el mar. No hi ha problema, necessito algú que em porti a casa, però, com Odisseu, arribar dormint a Grècia. I tothom diem, molt ben dit, això és el que tenim. Ja estem farts ja de tanta treballar. Bé, segons aquesta imatge, la idea que tenien aquests hoplites grecs del món de la mar era algo semblant a això. Sembla que per navegar l'únic que necessites és algo que flote, tu te fiques endavant, aquí veiem un Odisseu convertit quasi en una comèdia d'Aristòfanes, en una cosa provocativa, algo que t'impulsi, en aquest sentit una miqueta de vent, i amb tot això ja està, fàcil. Ara bé, aquesta iconografia també és pròpia del món marítim, és una de les primeres peces protocoríntes que trobem a Pitecusa, una de les primeres colònies, la primera colònia grega fundada a l'isla d'Ísquia. Són imatges, com veuen, molt diferents. Un vaixell que està del revés, rodejat de cadàvers, algun d'ells que estan sent menjats pels peixos. Per tant, aquest mar no és tan hospitalari. Aquest mar també apareix ple de perills, per exemple, cada vegada que hi ha un estret, per exemple, Esquila i Caribdis, en aquell estret que separa Sicília de la península itàlica, doncs, Escila està allí esperant per tombar amb la seva... un monstre curiós, perquè vegin, la part superior és una dona traient, una dona amb els pits nus que surt de la seva cova i diu, guapos, estic aquí, hola, però clar, és un monstre, pobreta, ella no li... perdonar-me la broma, ella no puede ligar perquè la part inferior són aquestes tres serpientes horribles que quan viene el guapo marinero se lo comen i la pobre lleva així miles d'anys este monstre, perquè aquesta és la idea que tenim que fer. Ara, com interpretem això? Doncs és la dona que truca, que s'ofereix als mariners, els mariners, clar, immediatament amarren el vaixell, però aquest és el destí. Al final moren amb les pedres que les lança Esquila. Bé, els camins del mar. Què significa? Doncs que per el món de la mar és un món a part. Hi ha un món de terra, jo vaig fer la meva infanteria, i quan vaig a un vaixell, doncs no sé per què no puc dir esquerra i dreta, no puc dir davant i darrere, te miren ja malament, no puc portar un paraigües, ja te tiren del vaixell directament, saps? Hi ha unes tradicions que són pròpies de la gent de mar i són diverses. Què necessitem per ser mariners? Bé, en primer lloc necessitem tecnologia. Necessitem realment que aquesta cosa que té que flotar, que hi ha dos àmfores agafades amb una corda, doncs realment no és que flotin en un dia de mar calma, sinó que també ho facin amb oles, amb vent contrari, etc. Per tant, el primer, necessitem algú que ens faci el vaixell. Quina és la segona cosa? Una força motriu.
La força motriu pot ser, o bé nosaltres mateixos amb un odre amb les cames, això pots bueno, atravessar potser un petit corrent, un petit estret, com passa en moltes illes de l'Egeu, però necessites fer una vela i que hi hagi vents que te donin aquesta propulsió. I la tercera cosa fonamental és una capacitat d'orientació. L'orientació sempre al mar ha sigut a la nit. L'orientació tu la fas mirant els estels. Per què fas tot això? Perdoneu, aquí la traducció és castellana, és una traducció també una miqueta dolentota, però ens ajuda a entendre el que diu Hesíod de per què tenim que navegar. I Hesíodo, recorden, que està fent aquells treballs els dies, té un nebot que és un que no fa res, és un nini, com les d'ara, pues això ja existia en el món grec, i ell intenta dir al seu nebot el que té que fer per tenir una granja, per treballar com una persona honrada, i l'explica que, bueno, que ell pot tenir la granja, que pot produir, però que si el que vol fer és fer fortuna, que el que té que fer és vendre aquests productes, i per això té que navegar. I li diu que ell pot tenir un petit navió, que aquest navió el pot tenir desmuntat a casa seva, i li dona consells de quan té que navegar. Li diu que no tot l'any es pot navegar, que el té que fer o bé a la primavera o bé a l'estiu, que a l'hivern no té sentit perquè les tormentes te lo tiren tot a terra, que pot anar, que és millor que vagi en un vaixell petitó que en una molt gran, perquè si la nau és gran i tens un naufragi lo perds tot. És a dir, ja veiem la lògica d'anar al mar. Hi ha una frase que sempre repeteixo a les conferències, que és d'un poeta galaic del segle XIX, que es deia Francisco Petouto, que quan parla dels gallecs al segle XIX diu: «Povo condenado a aventura, e povo aventureiro?» Aquest està al mateix. Ningú se fa mariner per gana, excepte els pescadors que ja estan habituats. La gent que agafa un d'aquests vaixells i se posa a l'aventura és perquè normalment passa molta gana a terra. És a dir, el món del mar és un món tan perillós que lo fas d'alguna forma obligat. Però també és cert que va veure poblacions ja al segon mil·lenni que varen fer d'això el seu estil de vida. Mireu, això és una pintura egípcia d'una tumba de Tebes. A veure, Tebes, els que heu estat d'Egipci, sabeu que esteu a Egipte, esteu molt avall, a 900 quilòmetres de la costa. Això és molt avall, vas fins al Cairo, agafes un altre avió, te porta fins a Suan i Tebes està allí al cantó. Doncs bé, en aquesta pintura, en Tebes, apareixen uns senyors que van en uns vaixells molt curiosos, que els tenim aquí a la part de l'esquerra de la imatge, que estan desembarcant productes, però aquesta gent, ara veiem altres dels vaixells, no són egipcis, els egipcis no es vesteixen així, són uns senyors amb unes grans barbes, amb unes túniques, que la pintura ja mostra que són túniques molt ben teixides, amb diferents colors. Doncs bé, aquest vaixell, que és del 1500 abans de Crist, la mateix temps que porta entre Jesucrist i Colón, té ja tots els elements necessaris per fer navegació d'alta mar en qualsevol mar del món. Mireu, hi ha en primer lloc una sonda, veieu que a la part de davant tenim aquest personatge que està sondant. La sonda és un element essencial, encara avui, per navegar. El primer que necessita sempre, el vaixell que sigui, necessites una sonda per comprovar el fons, per veure en funció del fons saber si hi haurà roques o no. En segon lloc tens el pájaro guía, la possibilitat, si estàs al mig del mar, de sortar... Perdoneu, ja sabeu que el meu català de Tudela té aquestes... De deixar anar un ocell perquè busqui terra i anar darrere d'ell, però encara és més impressionant. Aquest home d'aquí està utilitzant un instrument... màquina! Bueno... Vamos a ver... Aquest... Ui! Perdó, Aquest home està fent una estimació de la posició. Això que està fent, com una copa, ell ha agafat una estrella i està fent, es diu, navegació per estima. Per estima, exactament. Es tracta de comprovar que aquella estrella sempre estigui a la mateixa alçada de l'horitzó i això vol dir que estàs navegant en línia recta. Doncs bé, tot això ens indica que ja al segon mil·lenni, meitat del segon mil·lenni, la navegació era amplíssima. Això en grans vaixells, però també tenim en les troballes de la isla de Santorini, on veiem com els minoics naveguen amb aquesta pintura fantàstica que es diu de la processó naval, amb un altre tipus de vaixell diferent. Mireu, això ja és una altra cosa. Veieu, és una piragua. És una piragua molt alargada, com les que veiem en les pel·lícules de la Polinèsia. Veieu que hi ha tota una manxa vermella aquí, són els remeros, us veieu, estan agafant els remos, estan així.
És com literalment el mateix que veiem a Nova Zelanda o veiem a Tahití en aquestes pel·lícules també de bucaneros con esas canoes. Per tant, tenim un altre tipus de vaixell. Aquestes canoes molt estilitzades, mireu quines proes meravelloses, una quilla darrere i aquí va el cap de la nau, en aquesta petita torre, amb el timonel, el jefe de boga, que va indicant el ritme. Doncs bé, tot això ens mostra que a la meitat del segon mil·lenni hi ha dos grans circuits de navegació al Mediterrani. Un circuit occidental, que és el que diem les cultures de l'edat del bronze, de forma que trobem a l'illa de Sardenya bronze de l'Atlàntic, que ha arribat a través d'Andalusia fins a Sardenya. Però no massa allà. A partir de Sardenya fins a Síria tenim un altre circuit, que és el circuit de los cananeos i los micènicos. De forma que ja al segon mil·lenni, estem a meitat del segon mil·lenni, el que podem veure és que això és un mapa d'Eutàlia, com veuen, un esquema. Totes aquelles zones on després aniran els colons grecs a partir del segle VIII ja estaven, no ocupades, però sí visitades per els seus tataravis dels tataravis. És a dir, 700 anys abans, perquè del 1500 al 700 van 8 segles, ja en tots aquests llocs veuen tota la part de Sicília, tota la Magna Grècia, tota Sardenya està plena de materials micènics i cananeus. Per tant, el segon mil·lenni és un món que navega. Però aquest món va acabar en un moment determinat, en una època. El pas de l'edat del bronze a l'edat del ferro va provocar un fenomen d'emigracions semblant a el que va passar al món romà amb les famoses emigracions dels germans, al segle V i VI, i sabem que Ramsès III va tindre que fer una gran batalla al delta per frenar una invasió de pirates que arribava a Egipte. Són uns gravats en Medinet Abu fantàstics, les naus del faraó estan, venga, hazme caso, ahora, estan por aquí o por aquí en los dos lados, vamos a hacerlo así mejor, en los dos lados, bueno, entonces, si lo hacemos así, perdone, discúlpenme, arribarà, a veure. Doncs, el que estan fent és agafar en una trampa al mig a unes naus d'una gent que va vestida de forma estranya, aquests són els típics egipcis, con los seus turbants, i en canvi aquí veiem aquests plumes, uns cascos diferents, és a dir, es tracta de unes naus d'una gent que ve d'alta mar. En realitat, a veure si trobo la posició, vinga, disculpin, això és per el streaming maleït, és la tecnologia. Doncs bé, en aquest moment el que tenim és una invasió, una sèrie de pobles que estan indicats, es parla de filisteus, es parla de cretens, de sicilians, de gent de Sardenya, de gent de Lícia, estan intentant arribar a Egipte. A Egipte no podran arribar, però sí que acabaran amb el món micènic, sí que acabaran amb l'imperi hitita, sí que acabaran amb les cultures cananees. És el que ara diem les invasions dels pobles del mar. Un moment que ocasiona destruccions generalitzades que a canvi d'això a nosaltres arqueòlegs i historiadors ara ens dona la fortuna de que trobem aquestes destruccions, provoca que trobem tots els arxius dels palaus. Això que veuen aquí és un divorci. Un divorci entre la reina, entre el rei d'Ugarit i la hija del rei d'Amurru, que era un tema diplomàtic tan important que té el sello del rei hitita que tuvo que fer per assegurar què estava passant aquí. Doncs tota aquesta documentació magnífica, increïble, la tenim en aquests arxius que varen ser destruïts. El món micènic va caure, com va caure tot l'imperi hitita, i ja no va tornar a ser el mateix, va canviar. Això és, ara li diem, el pas de l'edat del bronze a l'edat del ferro. Tot això era necessari veure-lo primer de tot per entendre el que ve a continuació. A continuació ve que al segle IX els antics cananeus, ara ja dits fenicis, els inventors de l'alfabet, grans navegants, continuaven sent grans navegants, comencen a fer unes exploracions marítimes estranyes, és el mínim que podem dir, perquè des de Tiro, que la tenim aquí, la primera navegació que va fer va ser per fundar Gadir. Diu, aquesta gent que estaven boixos. Quin sentit té això? Home, una cosa és que des de Tiro tu vagis avançant a poc, però que un oracle te digui que tens que anar a fer una fundació a l'extrem del mar, que arriben fins a Gadir, i a més, durant tres vegades, fixen, arriben a Gadir, fan els sacrificis i no surten bé, i tornen a casa.
i lo tornen a fer, segona vegada, arriben a Agadir, fan els sacrificis, no surtin bé, tornen a casa. Clar, jo quan ho explico als alumnes, dic, bueno, en el tercer viatge, probablement el Arúspice iba colgado d'una cuerda, con una espada aquí, diciendo, Arúspice, ¿qué tal, ¿Cómo lo llevamos esto? Bien, bien, yo creo que esta vez acertaremos. Però, bromes a part, vegin que ja com una... És difícil d'entendre què significa la Fundació de Agadir o la Fundació de l'Ixus, que estem ja a l'altre extrema del mar, per una raó. A veure, travessar el Mediterrani, això no és l'Índic, no és que hi hagi un vents recurrents que te porten i ja està. No, no, no existeix el Mediterrani, existeixen els mediterranis. Les condicions de navegació aquí amb els cetesis no tenen res a veure navegar aquí o navegar en la zona del canal de Sicília, etc etc. És a dir, que aquesta gent varen trobar, probablement als santuaris, objectes votius dels seus besavis i varen veure amb aquests objectes votius que hi havia aquest món d'Occident i és el que ells, els tiris, varen començar a anar ocupant. Vessin amb una ruta molt concreta. Ells sortien de Tir, passaven per Xipre, el sur de Creta, a continuació arribant per aquí en estima, navegant recte, no tenien problema, o veia, anaven cap a Malta o cap a Àfrica o cap a Sicília, però una vegada veien Malta ja es podien orientar, que volien anar cap a Itàlia, bueno, pues giro cap a la dreta, perdó, a babor, perdó, Gustau, no t'enfadis. I si no, podíem veure al final, el resultat final que tenim és la creació del circuit que podem dir de navegació entre Agadir i Tir a través de la part oest de Sicília, sur de Sardenya, Ebusus, evidentment, Ebusus és la gran xarnela per arribar a la costa malaguenya i d'aquí desembocar l'estretxo. Tot això en grans vaixells. Això és un vaixell de mar. Els vaixells de mar, què tenen que ser? Bueno, jo tinc que transportar productes i aquest vaixell té que aguantar una tormenta, per tant, són els grecs les llamaven gauloi, és a dir, banyeres, perquè tenien aquesta forma arrodonida. I quina era la propulsió? Bueno, una gran vela, la mateixa que ara veiem a l'exposició, però de un tamany molt més gran, una gran vela quadra, i amb aquest gran vaixell, una petita tripulació i dos pales de timó, jo pot recórrer enormes quantitats de milles en el mar. Però al costat d'aquests grans vaixells, aquests relleus magnífics assiris, que de tant en quan baixaven a saquejar les ciutats fenícies i ens deixen aquestes meravelloses, aquest és el relleu dit del transport de la fusta. Hi ha vaixelles petitones que estan transportant els famosos cedros del Líbano, aquesta fusta magnífica, doncs l'estan transportant per via marítima i ens ajuden a veure com són un altre tipus de vaixell, els hipoi, els cavallets del mar. Aquestes proves de cavall que donen la idea d'aquest vaixell en boga ràpida, doncs és com la idea d'un petit cavallet, un petit potro que va navegant per el mar. Doncs bé, mirin quina cosa tan curiosa. Recorden aquesta canoa micènica del 1500? Lo hem vist, una piragua, con los remos... Doncs mirin, la tradició... Moltes gràcies. Què ha passat entre aquest vaixell i aquest? Doncs algo molt senzill. En lloc de fer així, el meu remo no es diu, el rem, perdoneu, està agafat, de forma que jo no faig així, jo giro i remo. Clar, puc, amb un apoyo en el remo, jo puc anar, puc donar, fer molta més força, però veieu, el vaixell és el mateix, només que amb aquest remos apoyat, el que abans era una quilla, ara se transforma en el que creíamos que era un espolón. No, no, no és un espolón, és una quilla. Ara saben tots els barcos, a esto le diuen el bulbo. Són aquestes protuberàncies que tenen a la part de dalt, que la funció és tallar les oles perquè el vaixell avanci de forma més recta. El que abans era aquesta proa allargada, ara se transforma en aquestes popes tan precioses, també amb el mateix sistema, i senzillament les dues pales passen a estar enrere. És a dir, que tenim inclús un canvi tecnològic importantíssim, no té res a veure una piragua amb el que seran després aquestes penteconteres, aquestes semiòlies, aquestes vaixells de 50 remers, convertides de nou en aquestes, diguem, en aquestes naus que són ambivalents. Poden anar a mar obert navegant amb vela, perquè en mar obert, home, si el mar està molt calmat pots fer a rem, però basta que el mar estigui mogut, llavors els rems no van tots a la vegada, per tant, la galera en aquest cas el que fa és recull els rems i navegues senzillament a vent. En canvi,
quan t'apropes a la costa, quan tens turbonades, quan tens canvi d'aires, tu arries la vela i és el moment en el qual aquests 50 remers poden fer la seva feina. Aquestes són les famoses pentaconteres que veiem en tot l'imaginari grec, en aquesta imatge que moltes vegades s'ha pensat si això seria el rapto d'Helena, el moment en el qual allí en les platges del Peloponès pues, el guapet príncep troià està portant a la desgràcia seva i de tota la seva generació raptant a la bellíssima Helena. Pobres, no podien fer alguna cosa, eren els déus els que les estaven fent patir. Bé, anem a situar-nos ara amb tota aquesta situació prèvia, anem a entendre una miqueta millor el nostre Empordà. Hem vist com els tiris, estàvem dient, havien creat aquest imperi marítim durant dos segles, eren els amos del mar, fins que Tir també va caure en mans dels assiris i Cartag va ser la ciutat que va agafar el relleu i va continuar funcionant tot aquest intercanvi de productes. Què buscaven? Bueno, molt senzill, venien a buscar el metal, el coure de Huelva, la plata del Gossan i sobretot el menjar. Havien descobert la tullina, aquestes tullines que ja sabeu vosaltres que aneu a Cádiz, vas al mercat de Cádiz i bueno, se te cae la baba, no? Veus allí de tot, aquestes carnes. Bueno, i a Cádiz ja sabeu que per pescar no fa falta res, o sea, poses un fil a l'aigua i plac, te lo agafen, no? Però és literal. Quan les tullines tornen, saben que les tullines de tot l'Atlàntic tenen que passar per aquí per anar a desovar, les zones de desova estan molt estudiades i és tot el sector centre mediterrani, i quan tornen, tornen molt afamades, de forma que s'ho mengen tot. Clar, la tullina és un depredador tremendo, per tant, tu, qualsevol nen, és típic, se posen allí amb una barqueta, no poses no importa què i ja tens una tullina tremenda que se te la menja. Doncs bé, aquestes tullines de l'estret més aquests metalls fan la fortuna dels tiris. Al mateix temps, la gent d'Eivissa fan xarnela, és a dir, ells per una part és el punt d'anar cap a la costa de Màlaga o bé també és el punt per prospectar, ara tenim ja aprovada tota la desembocadura de l'Ebre, plena de petits jaciments fenices de prospecció, arriben també a la nostra costa de Catalunya i al Cap de Creus i comencen a prospectar la zona del Golf de Lleó. Però en aquest moment ho fan, ai, que tonto soy si tengo aquí el otro mando, lo fan al mateix temps que la gent de les ciutats etrusques, també marins, fan exactament el mateix. Els companys francesos estan descobrint que els pecis que descobren a la zona de Massàlia estan també apareguent pecis amb vi etrusc i amb la vaixella de Búquero característica. Doncs bé, tenim els etruscs, tenim els cartaginesos, que han ocupat Sardínia, com vèiem abans, i de repent als 600 apareixen uns nous protagonistes, que són les que la lien. Sempre hi ha un griego liante. Aquesta gent era la gent de la ciutat de les foques, els foceos. És una petita ciutat d'Àsia Menor, les ciutats d'Àsia Menor sempre s'havien dedicat al mar, ara veurem per què, i Herodot, quan es parla dels foceus, es diu sí, aquesta gent la nava, això del mar, són grans mariners, de forma que aquests foceus navegaven en pentaconteres, és a dir, no tenien aquests grans vaixells, ells sempre navegaven en petits vaixells a rem, però eren tan bons navegants que diuen, varen descobrir l'Adriàtic, varen descobrir Ibèria i varen descobrir Tartessos, la mítica Tartessos, el món d'Argantonios, el món d'on la plata i els metals estaven per tot arreu. En realitat, avui el que sabem és que aquests foceus realment varen fer tot això, però sobretot varen ser els fundadors de Massàlia, de l'actual Marsella. Lo varen fer perquè varen descobrir que des de Marsella es podia arribar a lo que els interessava, que era el metal de Cornualles, el coure i l'estany atlàntic, i aquesta ruta controlada des de Gadir, la ruta de l'Atlàntic per pujar, podia ser també una ruta de rius a través del Ròdan, del Saona i del Sena. Doncs bé, des de Massàlia varen començar a fer el seu també petit imperi marítim en diverses fundacions i aquí va començar la guerra. Per què? Perquè vegem què passa amb la gent de Focea. La gent de Focea va embarcada en aquestes petites naus a rem. Petites, però clar, una pentecontera són 50 tipus, cada un amb el seu rem, més dos timoneles, menys el capitán i algun arquero que podia tenir per la part de davant.
Diu, els de Focea, obligats per la pobresa de la seva terra, ningú es fa mariner perquè vol, es dedicaven més intensament al mar que a la terra. Vivien de la pesca, vivien del comerç, molt bé, però també de la pirateria, cosa que llavors es considerava gloriosa. Va, què passa aquí? Molt bé, doncs passa el següent. Si resulta que jo vaig en una gran nau com aquelles que hem vist dels fenicis, amb una gran vela quadra, amb pocs mariners, aquestes naus amb 10 homes, ja necessito 3 o 4 per les veles, 2 timoners, algú que m'ajudi, però no fa falta una gran tripulació. Aquesta és una nau que t'aguanta una tormenta, però és una nau torpona, no pot córrer, no pot anar ràpida, i si s'apropa una d'aquestes naus lleugeres, molt ràpides, i que són 50 tipus, doncs bé, ja està clar que aquest serà el que tindrà totes les de guanyar. Bé, què va passar amb aquesta gent massaliota? Doncs que Estrabón, quan es parla de la gent de Massàlia, nos deia que sí, que tenen un bon territori, que normalment no buscaven l'expansió territorial, que preferien diguem, les rutes del mar, però que a poc van començar a fer-se el seu territori davant d'uns galos, que eren també uns celtes, també molt, una gent molt bruta, però que va dir que en aquesta conquesta de la seva jora massaliota van utilitzar petites ciutats que servien de bastió, uns de la part d'Ibèria contra els cibers, els quals, a més, van transmetre el seu culte nacional de l'Artemis d'Efes, ensenyant-los a sacrificar segons el ritus grec. Porras, són aquests foceus els que es fan entrar al món clàssic, a les nostres cultures de l'edat del bronze, segons aquesta transmissió d'aquest culte Artemis, que ara veurem quina és la seva explicació. Bé, els camins del mar. Els camins del mar existeixen, i de la mateixa forma que per terra, si jo trobo un riu, un gran riu, tindré que buscar un vado, és a dir, un lloc en el qual pugui atravessar aquest riu, el mateix passa al mar. Els camins del mar tenen una lògica que aquí podem entendre fàcilment. Si jo tinc que anar de Marsella a Agadir, què faig? Bueno, pues tiro així, recte. Per què no faig així? Home, perquè és una circunferència i la distància és molt més llarga, però no només això. Això jo ho faig sense cap problema, perquè tinc un vent, ara ho veurem, de component nord. Són els vents, bueno, quan sopla molt, pues millor no agafar el vaixell, perquè aquest és el Mistral, la tramuntana a l'Empordà, i això és terrible, com tots vostès saben, si ho han patit alguna vegada, és com quan vas a la costa de Màlaga i dius, oh, que bé que s'està aquí, sempre dice, perquè hoy no hace poniente. I, bueno, què li passa al poniente? Bueno, te espérese. Bueno, clar, és que realment quan fa el ponent aquest maleït és te quema, perquè són granets de sorra que se te fiquen a la pell i no pots fer, literalment no pots caminar. Doncs el mateix passa una miqueta amb la tramuntana i el mistral, però en de forma normal aquests vents fan que existeix una ruta de navegació que senzillament ve per aquí. Hi ha una altra forma molt característica que a mi va explicar Javier Nieto fa molts anys, i és que aquí tenim el ròdan. El ròdan és una enorme massa d'aigua dolça que arriba al mar, doncs excavant, penso que era la zona de Port Vendres, estaven fent una excavació submarina de poca profunditat i deia que l'aigua era dolça. I això és perquè tota aquesta aigua que porta el ròdan ve cap aquí, de forma que la sanitat del mar és diversa en aquest sector d'aquí. Bé, el mateix passa de forma contrària. Amb aquests vents de component nord, si jo vull pujar cap a Marsella des de Gadir o des de la costa d'Àfrica, què passa? Els derroteros sempre diuen el mateix. Jo tinc que anar al Golf de Roses, detinc el meu vaixell, miro el temps i només si el temps està tot en ordre començo la travessa, perquè intentar travessar el Golf de Lleó amb una possibilitat d'un temporal de nord significa el meu vaixell a la porra. Per tant, resulta que de les dos punts de vista l'Empordà se'ns transforma en una àrea privilegiada des del punt de vista exclusivament de les rutes de navegació. Ja no hem parlat encara de què hi ha a l'Empordà. Senzillament per la seva posició, dintre de la comunicació marítima del Mediterrani, és un punt estratègic. I aquesta comunicació marítima, fonamentalment, es tracta d'aquest recorregut. El recorregut en les dues direccions, de Marsella, baixar cap a l'estret o el contrari. Quina és la ruta? La ruta no passa per el Golf de València. En el Golf de València els contrastes tèrmics i de vent són espantosos, de forma que la ruta nàutica porta per Eivissa, per Formentera, d'aquí cap a la nau i després molt pegadets a la costa de Màlaga per a desembocar l'estret. En canvi, per tornar, jo ja puc tornar per la costa d'Àfrica i
tenir el viatge de tornada bé cap a Tir, o bé el mateix, la mateixa ruta seria si jo pujo altra vegada cap al nord. El nostre punt estratègic és el que ens explica la seva elecció per part d'uns colons grecs, que les fonts es parlen de dos, les fonts i la numismàtica i l'arqueologia, de dos orígens diferenciats, i també la toponímia. Tenim unes roses que ve del nom de Rodes, de la capital de la illa de Rodes, i després d'un mercat, perquè això és el que vol dir Empòrion, mercat. No es diu la petita focea, la new focea, com Cartago la nova, no, no, va ser el mercat. Per tant, ja podem imaginar quina era la seva funció. Ara, aquesta mateixa ruta ens passa quan venim en l'avió. Si venen vostès en l'avió d'Alemanya, d'Holanda, de qualsevol país d'Europa Central, els avions fan el mateix, arriben a Marsella, travessen pel mar i entonces tenim aquesta vista meravellosa de tota Catalunya, perquè ja anem en línia recta fins a arribar al Prat. Aquí tenim aquest golf de roses meravellós, amb el massís del Montgrí, les Illes Medes, Torroella i amb les nostres dues ciutats gregues. Les dues úniques colònies gregues conegudes a la península ibèrica estaven al mateix golfo i es veien a la nit els focs de cadascuna d'elles. No deixa de ser curiós, eh? Les dues primeres ciutats que acullen moneda a la península ibèrica i les dues estan aquí, en aquest golf. Per què vàrem poder fer dues ciutats tan importants en el mateix lloc? Bueno, ara ens toca canviar dels camins del mar a entrar en aquest món de l'interior. L'Alt Empordà ara és una zona preciosa. Jo que vinc de Tarragona, doncs el paisatge no té res a veure, és radicalment diferent. Bé, aquesta és una terra, diria, cristiana de sempre, i en canvi la meva terra, Tarragona, té quatre cicles de món musulmà, o de nomens land, per dir-ho d'alguna forma. Els musulmans saben, consoliden la línia de l'Ebre, con Tortosa, Lleida, Balaguer, etc. I en canvi, en tota aquesta zona, ja amb Carlemany, se torna a ocupar. Ara bé, important, li diem la geomorfologia. La geomorfologia és la ciència que estudia la forma de la Terra, les formes no només de la superfície, sinó dels canvis climàtics i com el paisatge està influït tant per la geologia com després per la intervenció de l'home. Ara, l'Alt Empordà són camps de lo que vulgui, sobretot molt arròs, introduït al segle XVIII, i queda unes petites marismes, un no res, els aiguamors de l'Empordà, li diem, però és quasi com una espècie de joguina. En canvi, saben que travessem els Pirineus i comencem a veure uns estanys allí. Dius, oh, però què és això? Bueno, és el mateix. Ells els van conservar i, en canvi, aquí, aquests estanys van ser dessecats per posar els cultius d'arròs. Ara bé, miren què passa al segle XVIII si veiem aquest mapa de París i tan maco. Veien? Aquí tindríem roses, tot això és aquest monstruo d'Empúria Brava, aquí tindríem l'escala, el Ter desembocant al costat d'Estartit i con les Medes, el Fluvià i la Muga. Doncs bé, vegin en el mapa com veiem, per exemple, el gran estany de Castelló, és a dir, tot al cantó de roses el que tenim és un gran estany, com tenim un altre estany molt gran després al sud de Castelló, com el Fluvià, vegin quina cosa tan maca, vegin. És a dir, no desaigua com ara per aquí, però és que encara es pot veure el Fluvià vell, que li diuen a l'escala. El Fluvià desembocava al cantó d'Empúries. I què passava amb el Ter? Doncs vegin, també el Ter a l'antiguitat no desembocava al sud del Montgrí, sinó que desembocava al nord del Montgrí. Encara el topònim Ter vell existeix en uns molins, una petita séquia, de forma que per entendre l'antiguitat hem d'estudiar tota aquesta transformació. Si nosaltres ara intentem passar del segle XVIII a l'antiguitat, el paisatge que tindríem de l'antiguitat seria algo semblant a això. És a dir, tot això són terrenys de colmatació quaternària amb grans formacions lagunars rodejades d'aiguamolls. Això no ho podem precisar, això, diguem, la cota, jo vaig utilitzar la cota 20 metres perquè era el mapa que calcava en aquells moments, eren aquells planos 1,50.000 del Servei Geogràfic Militar, això ho podem fer amb molta precisió, hi ha companys que estan fent sondejos palinològics per terminar de veure com funciona aquesta marisma, però aquesta seria la idea del Baix Empordà i de l'Alt Empordà, una tremenda marisma, amb uns cursos fluvials, amb, diguem, amb cauces diferents que a més anaven variant, perquè una característica d'aquests règims lagunares és
que canvien en funció, per exemple, d'un gran temporal que te fa portar l'aigua de mar cap a dintre, o bé grans tormentes a l'interior que te fan acumulacions de recursos, pensant en el delta de l'Ebre, per exemple, tots aquests materials que se van acumulant i fan, per exemple, les característiques dels canvis de desembocadura. Però tot això és important també per entendre Rode i per entendre Empòrion. Rode, començarem per intentar veure, ara comparem aquestes imatges, ens falten les grans llagunes, veiem com la Muga que ara desemboca aquí, en realitat en l'antiguitat Bessin, era el riu que alimentava el gran estany de Roses, o l'alimentació per part del Manol és aquest, bé, del gran estany intermig, els dos rius Ter i Fluvià desembocant, els dos en aquesta zona on estava Empòrion, això no pot ser una casualitat, ara veurem per què. I aquesta seria la imatge amb relleu topogràfic. Tenim la Gran Marisma, a continuació una serra, diguem, de serres baixes, que és una zona coberta de boscos potencialment agrícola, ara és la que està travessada per l'autopista. Quan es va fer l'autopista van començar a sortir sitges ibèriques per tot, a tot arreu sitges ibèriques, sabem vostès que les sitges són grans contenidors per al gra, és a dir, que aquí hi havia un cultiu de grans molt importants en època ibèrica. I després ja venen les grans serralades atravessades per les valles fluvials del Fluvià, de la Muga i del Ter. Doncs bé, dos colònies gregues costeres, dos ports, a continuació un santuari, que és el santuari que marca el final dels Pirineus. Estrabó l'utilitza per dir les mesures de la Gàlia. El golf de Lleó té tanta distància, tantos estadis a partir del santuari d'Afrodita. És a dir, que era un santuari que mirava més al nord que pel sur, almenys en la descripció d'Estrabó. Ara, claro, Portus Veneris, els francesos a l'hora de fer fronteres, que altra cosa no sabran els franceses, però tenen un ojo de Dieu, que diuen ells, Port Vendres, Port Vendres, Portus Veneris, això és nostre, aquí està la frontera. Doncs bé, a més, tenim que comptar aquesta sèrie, com les dic, de grans jaciments ibèrics que apareixen no a la costa, sinó que apareixen a l'interior. I comencem a veure aquí com una espècie de dicotomia. Entes, hi ha un món del mar i un món de l'interior. Anem a veure com s'estableixen aquestes relacions. Per què un santuari d'Afrodita al Pirineu? Molt senzill. Això és navegar a l'antiguitat. I també avui en dia, si agafen un dia algun, un creuer d'aquests petitonet, com em va passar a mi una vegada, i travessen l'Egeu, ningú t'explica que l'Egeu els vents venen del nord. És a dir, que si hi ha temporal, tu no fas així, que és el maco en les pel·lícules, no, fas així. És a dir, que al cap de 5 minuts estàs tu maleint la... Per què? Per què? Què faig aquí? I si és viatge de noces, no vulguin saber. D'això marca de per vida. Bé, dit això, ara imagini's això a l'antiguitat, en un petit vaixell al mig d'una tormenta. Encara pitjor, el mar té lleis estables que funcionen quasi sense variacions en 3.000 anys, i no exagero. Les lleis de l'antiguitat encara estan vigents avui en dia en el dret marítim actual. Doncs bé, una cosa que es diu el dret de naufragi. Si un vaixell té una naufraga, tot el que aquest vaixell porta, inclús els seus viatgers, és propietat de qui les agafa. Vegin si això és seriós, que saben que ara fan aquestes voltes al món amb aquests vaixells tan meravellosos que costen un ull de la cara, doncs bé, no sé si s'han fixat que a vegades hi ha algun que té un accident i lo tenen que abandonar. No, no, mai l'abandonen. Perquè un vaixell sense tripulació al mig del mar és del que ho troba. Dius, home, però si posa allí propietat de no sé què. No, no compta, el dret del mar és el mateix des de fa 2.000 anys. Doncs bé, què significa això? Significa el següent. Per si no em creuen quan les dic que el dret del mar és el mateix. Un petit exemple. Estem a l'any 1983 i aquest era un carguero, l'Alraigo, que navegava tranquil·lament al costat entre Porto i s'anava cap a la seva seu a les Canàries. Era de nit, ell s'anava tan tranquil, pom, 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 la tripulació dormint, i de sobte un soroll. El de guàrdia ja, hostia, ja està, ja has vuelto a beber, Manolo, mira que te dije que no, que no, que no, que què està passant, què està passant, què està passant. Un avió Harrier, estos de despegue vertical, ¿saben? El piloto tuvo una avería, era de noche, además, era una nave de un portaaviones británico, el Illustrious, y este es el chavalito, porque estos pilotos tienen 21 años, pero son unos ases, y tuvo la, perdón, va a tener la capacidad de, bueno, va a ver un vaixell, pues bueno, me pongo encima. Bueno, fins aquí, una anécdota, bueno, depèn. Aquest vaixell, perdón, aquest avió, a partir d'aquest moment, era
propietat de la naviera que l'havia agafat. De forma que amb molta diplomàcia l'estat britànic va tindre que començar a fer delegació, diguem, converses diplomàtiques per recuperar un avionet de res que costa 130 milions d'euros. Això va passar el 83. Això és dret marítim internacional que continua exactament igual. Què significa això? Pues significa que si jo navego a l'antiguitat, procuraré que els déus estiguin al meu favor. Això significa una bona travessa, un bon viatge. I el bon viatge té que anar a les dos centills. Vegin que maco aquest pedestal llatí. Salvos ire, que tot vagi bé en el viatge d'anada. Però salvos venire, que tot vagi bé en el viatge de tornada, perquè si jo faig la venda de la meva vida, però el vaixell naufraga al tornar, doncs me quedo sense res. Això és el que s'explica, per una part, tot aquest món marítim de les petites esglésies de navegació amb aquests bots que sempre són el resultat de sobreviure una tempestat i aquest món dels santuaris de navegació. Tot el Mediterrani se va començar a les seves costes. Aquí tenim el cas més típic, és Union, que se converteix en el cabo territorial dels atenesos, però, al igual que els dos santuaris de Corint, tenen també aquesta funció, sobretot, de ser els punts de protecció i després ampliaran les seves funcions. Bueno, també podem pensar llavors, bueno, molt bé, sí, és lògic, si hem vist, estem veient que aquest Golfo de Roses és un punt important per rutes de navegació, un culte al Pirineu, lo puc explicar perquè abans de fer la travessia cap a Massàlia, jo paro i demano als déus que m'ajudin a la traversa, o bé al contrari, tot ha anat bé, paro el vaixell, atraco, perdona, Gustavo, atraco, i llavors faig les meves ofrenes. Ara bé, per què Afrodita? ¿Por qué no una altra deessa? Los dioscuros, por ejemplo, que son també... Bueno, ¿qué es Afrodita? Afrodita és la deessa del mar, és la deessa de Xipre, aquesta deessa que no és una deessa de terra, no? Ella va néixer d'aquesta unió mística entre el cel i el mar que produeix aquest esperma que cau al mar i apareix la deessa de les oles. Una Afrodita que també la podem interpretar de formes diverses a través de la Tanit fenopúnica, on travessen Escuirán, per exemple, la contemplen, aquests petits santuaris, que són santuaris de navegació, que no són santuaris ni de comerç ni de món de terra, però també uns santuaris lligats a un fenomen curiós. Si dèiem que la pobra Esquila era aquest monstre que no podia lligar perquè se comia els marineros, és curiós que aquests santuaris d'Afrodita inclouen en el món grec o en les lectures gregues, això sabem que passava a Xipre, un món que li diem de la prostitució sagrada. És a dir, que hi havia les hieròdules, que eren esclaves que vivien en aquests santuaris i on els mariners sabien que d'alguna forma, si paraven i anaven a fer les seves ofrendes, també podien era reconegut el tenir encontres carnals amb aquestes hieròdules. De forma que, clar, que tampoc es fa estrany que els mariners fossin tots molt devots d'Afrodita. Ja podem fer aquesta lectura molt pragmàtica, però també molt apropiada, o motius com aquest. El motiu de la dona a la finestra, que és un motiu molt recurrent. És a dir, què és? La dona que està esperant a algú que vindre? No, no. Estos són les senyorites d'Amsterdam que estan, com ho saben, detrás d'un escaparate. No és ni més ni més que això. Ara bé, ja tenim l'explicat el nostre santuari d'Afrodita, però ara ens falta saber per què els rodis, abans de les Olimpíades, que era una forma de dir, buah, ni se sabe. Estrabó està escrivint en època d'August, parlava abans de les Olimpíades, segle VIII, és dir, bueno, fa molt, com ara ja no ho diem, però abans deia, tiempo de los moros, no? Però dir, buah, ni se sabe de quan és això. Diu que la gent de Rodes va fer molt llargues travessies que van navegar fins a Ibèria i que van fundar una ciutat que es diria Rode. Bé, té lògica, si són els rodios, funden una Rode. Bé, és curiós això. Primer, que Estrabó ens diu que aquests són els primers d'arribar, perquè el que sí que tenim molt clar és que Rode és el port del Golf de Roses, que no es diu Golfo de Roses per casualitat, no es diu Golfo de la Escala, no es diu Golfo de Ampúries, quan va ser la ciutat important, no, és el Golfo de Roses. Per què? Perquè en funció dels vents, la tramuntana és un vent de component nord, els temporals difícils aquí a l'Empordà, en tota l'Empordà i en tota la costa catalana són els temporals de llevant, aquests són els que fan mal, però en dos casos, en un temporal de llevant o en un temporal de tramuntana, Empòrion està perduda, no pots fer res amb un vaixell. En canvi aquí tu pots aprovar el vaixell afrontat al tramuntana o bé te deixes anar i bueno, me portarà fins a Mallorca però el vaixell diguem, no s'enfonsa. En canvi, en un temporal de llevant, Rode està protegida
per tot el que és el propi Cabo de Creus, la seva forma, i en canvi en Empòrion ahir no hi ha res, se te porta. És a dir, que no és casualitat que els de Rode estén aquí. Rode era un port, únicament un port. Vivien cap al mar, no cap a l'interior. Rode, inclús ara, arribar a Roses, te lo tens que pensar fins que arribes a Roses. Bé, doncs això passava a l'antiguitat i a més pensem que era una zona tancada per aquella gran laguna. No els importava, ells eren una ciutat oberta al mar. En canvi, què va passar? Que quan arriben els foceus, dos segles més tard, es troben uns rodis que ja estaven visquent aquí i tenen que buscar un altre lloc. Però és que els emporitans no venien a fundar un altre port, no ho necessitaven, no, venien a fundar un Empòrion, un mercat, necessitaven contactar amb poblacions de l'interior. I què van trobar? Doncs el punt ideal. El punt ideal, ja l'he vist abans, estava aquí baix, on arribava el Fluvià, on arribava el Ter, pel Ter i per el Fluvià, jo arribo fins al Pirineu si agafo el Ter, o m'arribo, m'atreveixo tota la Garratxa, me vaig fins a Olot, si pujo per el Fluvià. És una valla, a més, magnífica, que se pot fer sense cap problema. Ventatge dels rius. Una marisma és molt difícil d'atreveixar, perquè tens sorres, perquè tens canyaverals. En canvi, els rius, quan arriben a la marisma, arrastren materials cada vegada que hi ha un temporal i aquests materials formen les dos vessants del riu per les quals jo puc caminar. És a dir, que els rius són els camins de les marismes. Els emporitans, els foceus, escullen aquest punt i després, a partir d'aquí, ja comença una tradició complexa. Per exemple, es diu Estrabó, oh, aquí este, en les dues ciutats està el culte de l'Artemis d'Efes. I diu, bueno, i Rodé, diuen, és una ciutat dels emporitans, per tant, en algun moment Empòrion va conquerir Rode, però diu, segon altra, l'origen és més complicat, és de Rodis. Bueno, després veurem de què ve tota aquesta definició d'Estrabó, que es mostra uns emporitans que ja ocupen les serres de l'interior, que arriben fins als Pirineus, arriba a dir, alguns emporitans habiten al cantó dels trofeus de Pompeu, i en un moment determinat Rode passarà a ser una fundació també emporitana. Hem parlat abans de que hi havia aquests grans vaixells rodons i que hi havia aquestes penteconteres, aquests vaixells de guerra, comerç, aquestes galeres amb 50 tipus dintre dándole al remo. Però també hi havia vaixells més petitons. Per què? Perquè també aquests vaixells eren necessaris, per exemple, si jo tinc que remuntar un riu, una gola d'un riu, jo vull penetrar una miqueta en aquest riu, jo això no ho puc fer amb un gran vaixell, però amb vaixells més petits, sí. Això les fonts gregues li deien un akation, akatia en plural. Aquesta és una reconstrucció que van fer els americans, saben que van fer l'Olimpias, que era una trireme preciosa que avui en dia s'està podrint al Pireo, de pena, quan era un vaixell magnífic, i van fer els dos Quirènia intentant reconstruir aquests petits vaixells grecs. Per què servien aquests vaixells? Bueno, aquests petits vaixells és el que estem veient ara aquí baix. No necessàriament són vaixells grecs, aquests estem ja començant a pensar, i sigo aquí el doctor Vivar, que són vaixells de tecnologia ibèrica, però es parlen d'aquest món. Aquest món és el següent. Això és el primer Empòrion, un cantó a cantó d'aquests dos rius, on arriben els productes de l'interior i aquests mercaders el que fan és canviar-los, traficar-los per productes que porta al mar. Qui són aquesta gent? Són foceus? Bueno, depèn. Mirin, necròpolis de la muralla noreste d'Empúries, la més antiga fins ara documentada de la ciutat. Aquests són els materials. Aquí de grec només hi ha això. Això és buqueronero etrusco, estos són cántaroi etruscos, estos són materials fenicios. Escarabeos egipcios que llegan con el comercio fenicio. Es decir, yo veo esto y hablo de un mundo feno, etrusco i grec, en l'últim també hi ha una miqueta de material grec, però que pot arribar via Eivissa sense cap problema. Per tant, un primer Empòrion que s'apareix més com un Empòrion fenici que no un Empòrion foceu. Què més tenim? Bueno, la primera troballa d'Ullastret. Això és el més antic que ha donat Ullastret. Saben, la ciutadella ibèrica, molt poca distància d'Empúries cap a l'interior. Aquest material és una ànfora etrusca típica, un càntaros i una copa també itàlico-etrusca, i aquesta olpe. Això lo va portar un navegant etrusc. Bueno, i què més tenim? Bueno, necròpolis de Guyana, urnes, les llamades urnes fenicio-occidentales tipus Cruz del Negro. Què ens indica? Pues que si recorden aquesta Eivissa que hem vist abans, i jo les feia aquella fletxa, des d'aquesta línia de navegació tíria hi ha prospeccions que arriben a les nostres costes, a la que arriben també la gent d'Etrúria. I tot això passa al segle VIII i VII
abans de Crist. Però hi ha un moment de canvi. Aquest món que s'estava prospectant, arriba una nova gent, aquesta gent arriba a finals del setè o principi del segle VI, i són els que finalment converteixen aquest mercat estacionari, el qual a l'estiu un vaixell parava o no parava, paraven dos, paraven deu, bueno, fins que una gent es va quedar. I varen convertir aquest empòrion, aquest mercat només estacionari, en un assentament. I aquesta gent van ser els foceus. Canvien, quan veiem a la Neàpolis, els estrats més inferiors, aquest dels diaris de Gandia, ja veiem aquestes copes jònies, tot aquest material ja no és material fenici, ja no és material etrusc puntual, ja és material grec d'Orient. Aquesta gent que arriba a la seva ceràmica Saturns provoca la transformació de la societat ibèrica, que passa del bronze final a l'edat del ferro, comencen a aparèixer els torns ibèrics, la ceràmica feta a torns, i tot comença a transformar-se. Això és el segle VI abans de Crist. Què venien a buscar la gent a aquest mercat? Bé, podem pensar, jo ho vaig fer quan vaig estudiar tot això a principis dels 80, em vaig dedicar a buscar recursos metal·lúrgic. Jo sabia pues, que el coure i que la galena argentífera era la lògica de la colonització de la península ibèrica. Vaig començar a buscar informació en mapes metal·logenètics o informació també al segle XVIII i XIX i vaig trobar que tot això és zona de mineria. Per exemple, la zona de les galenes del Termitjà, la zona entre Anglès i Usor, les mines de plom o plata han estat en funcionament fins fa 30 anys, ara ja no són operatives, però encara es poden veure, és arqueologia industrial, o les galenes de la zona de Magur, o el ferro del Pirineu de la Vall de Freser, de les famoses fargues catalanes mitjavals i d'època moderna, o la zona de Culera, que té una miqueta de tot. Ara tot això ja no s'explota perquè no té un rendiment industrial. També està tancat les mines de Rio Tinto, que allò era una autèntica buixeria al segle XIX, però diguem que d'alguna forma tots aquests recursos hi eren. Però al mateix temps d'aquests recursos també veiem que hi ha una sèrie de poblats ibèrics situades en aquestes terrasses inferiors, unes terrasses que sobretot són zones cerealístiques. Què vol dir això? Doncs bé, podem pensar que és un empòrion. Un empòrion és un mercat. Un mercat té una sèrie de característiques necessàries de respecte. Per exemple, un mercat té que funcionar amb una autoritat. Jo no puc comprar i vendre, o jo no puc intercanviar productes si no hi ha algú que sigui l'autoritat en el que, oye, que m'estàs enganyant, que m'estàs midiendo más codos de lo que toca, o que m'estàs pisando la báscula quan me dices que este saco de trigo pesa tanto. Bé, tot això funciona amb un sistema que tenim que organitzar. Com ho fem? Si jo sóc el foseu i estic aquí i dic no, jo sóc l'autoritat, bueno, i el líder que arriba amb els seus productes, i per què jo te tinc que respectar a tu? És a dir, com podem pensar quina autoritat pot ajudar-nos a fer un negoci entre dues parts que no se fien una de l'altra? Perquè jo no sé si jo l'estic fent una trampa i li vull dar con un garrote si no li doy la plata que quiere a canvi de mis ànfores de vino. Doncs bé, anem a buscar quina és la possibilitat. Segon problema afegit, tornem a la nostra imatge anterior. Vèiem aquest vaixell de mar i vèiem aquest vaixell de mar també, però amb els 50 guerrers. Primer, no sé si s'ha fixat que aquest gran vaixell té una cosa curiosa. Vegin quina escala tan estranya porta. Bé, hi ha una escala aquí darrere i una altra aquí, tremenda. Dius, què és això? Què porta aquest vaixell? És un moll transportable. És a dir, aquest vaixell està dissenyat perquè ell no pot, aquests vaixells no poden navegar a l'hivern. Què passa si jo, aquest vaixell ha travessat tot el Mediterrani, estic aquí, hi ha hagut un problema o no ha arribat el producte que tenen que arribar, estic esperant els lingots o estic preparant la plata i no ha arribat a temps? Bé, aquests vaixells estan preparats per poder portar la nau a terra, no importa on, i passar l'hivern. Així sabem, així ens diuen que els fenicios a l'època de Necao van fer la travessia de tota Àfrica. Amb aquests vaixells que els treien a terra per passar l'hivern, sembraven, esperaven la collita i se tornaven a embarcar. Doncs bé, tornem a les nostres vaixells més petits. Per què un vaixell gran i un vaixell més petit? Molt senzill, per el tipus de navegació. Quin sentit té Empúries, Eivissa, Massàlia o Gadir? Si jo vinc a un gran vaixell des de Tir, jo no puc estar recorrent les costes buscant un client per a les meves 2.000 ànfores de vi que porto. Jo necessito portar-les només a un port i deixar-les totes en aquest port. Això és el que diem la navegació d'altura. D'entre dos ports
aquests vaixells només naveguen entre ports. Jo no puc anar a la costa amb un vaixell tan gros perquè, incluso sondeando, el risc de que me trobe, de que em trobi una arena, clar, i un vaixell d'aquests a la que se te atasca, ja no lo pots salvar. En canvi, una vegada ha passat aquesta primera navegació amb les meves grans naus del mar, aquests ports, Empúries, Gadir, Eivissa, què fan? Creen una segona navegació, li diem el cabotatge. Els vaixells són vaixells molt més pitoners i treballen redistribuint els productes que han arribat al gran port, de forma que el gran port és el magatzem dels productes que després se van redistribuint en les dues direccions. Els productes que venen d'ultramar els vendo a l'indígena i agafo el que sigui que l'indígena pot oferir, sigui cereal, siguin recursos, etc. Problema afegit. Todos són problemes, eh? No se puede comerciar en l'antigüedad. Madre de Dios. Altra tradició maleïda. Le llamaban Silé. Consistia en el següent. Gustau, que és, posem un tiqueta, i jo que soy un quesetà, el seu germà va atracar una vegada fa molts anys, o el seu avi va atracar el meu avi. Val? Jo quesetà, ell un tiqueta. Des de llavors estem en guerra. La Silé és literalment el dret de represàlia. Els antics, lo coneixem al món grec, però també funcionava igual al món fenici, entenien que si havia hagut un pleito entre dues ciutats, això donava un dret de represàlia que se mantenia per sempre. Quan Herodot recorda com comença a donar les seves històries, diu que la culpa de les guerres entre perses i grecs la tenien els fenicis, que eren ells els primers que varen raptar a la doncella d'Argos, i que després els cretencs varen raptar la hija de Tiro, i que després Jasó va raptar Medea, i que quan el padre de Medea va exigir, bueno, tornem a la meva filla, desvergonyits, la varen dir, però bueno, per què es vens a demanar això? Que vosaltres acaso has tornat a Io, a la dona d'Argos, m'enteneu? Era aquesta tradició dels agravis. Això era un problema terrible. Com puc jo navegar si no sé si me trobaré algú que algun avi de la meva ciutat va fer algun problema? Encara més, Samos, una de les grans illes de navegants de l'època de les llamades talassocràcies, d'aquestes grans potències marítimes. Doncs el santuari de l'era de Samos, a part de veure materials orientalitzants meravellosos, trobes inscripcions com aquesta, posuia directament la tradició, en la qual un personatge determinat, un samio, dedica una estàtua de la deessa Hera amb la dècate. La dècate és la dècima part de lo que fos, d'una collita, d'una producció o del botí d'una Silé. És a dir, que ell està reconeguent que ell fa activitat de pirata, millor dit, de corsari, diríem si estiguéssim al segle XVIII, en funció d'esta Silé. Però clar, com podem comerciar amb això? És impossible comerciar això. Fa falta buscar un recurs. Quin va ser aquest recurs? Segon problema afegit. Tenim la Silé per una part, però l'altra part tenim els fenicis, cartaginesos, etruscos amb els seus vaixells i aquests foseus que arriben amb el seu pentecontera. Recorden la imatge anterior que hem posat? Aquí la batalla està perduda. La nau arribarà, tiraran les sogues o directamente con el espolón la agujerearán y conqueriran la nau. Però això passarà una vegada, passaran dues, passaran tres, passaran deu, però no més. Què faran els mariners? Vegin, aquí també jo tinc els dos tipus de vaixell. El vaixell s'apropa. Venga, vamos a hacernos de oro, a por ellos, los piratas de Astérix. Y entonces aquí están Obelix y sus amigos que los están recibiendo con armas desde un barco más alto, probablemente con una catapulta, con arqueros, preparant a dir, escolteu-me, estem en unes noves regles del joc. Això és l'antiguitat, val? Les vaig a passar una foto d'uns pescadors de Somàlia. Somàlia és una costa meravellosa, era una costa meravellosa, amb una pesca tradicional, amb tot tipus d'espècies, això és l'Índic, hi ha de tot. Vegin els nostres pescadors de Somàlia. Potser assusten una miqueta. Són joves pescadors de Somàlia. Què les ha passat? Doncs que ja no tenen peixos. Bueno, ni peixos, ni govern, ni absolutament res, pobra gent. Però dit això, en què s'han convertit? En pirates. Per què? Perquè no poden fer una altra cosa. Per què són pirates? Perquè los AK-47 los encuentras baratísimos en todo el mundo. És un arma muy barata, muy fiable, en fin, la moja se sigue disparando igual, és una autèntica locura.
¿Por qué tienen esa pinta? ¿Por qué donan po? ¿Por qué nos donan po? Pobre gente, porque están asustadísimos. ¿Usted se cree que con los A-47 en un barquito como esto, meterse en tu lugar del mar es para estar en plan, aquí soy yo el que mando? No, no, esta gente, pobre gente, fan el que pueden. Ahora ve, ¿qué va a pasar? Doncs que aquesta zona donde todas las potencias occidentales envían los nuestros millors vaixells van comenzar a ser atacados. ¿Y qué va a pasar? Estem, en el nuestro caso concreto, si recuerdan, 2008-2009, dos pesquers de Euskadi, que son unos vaixells acollonants tecnológicamente, con escáneres de rastreo para buscar especies on son. Bueno, aquests son los responsables de que aquests pobres pescadores ya no pueden pescar res. Però què va passar? Doncs dos vaixells d'aquestos van ser segrestats. Van començar a veure tot un procés amb un petit problema. Els nostres pescadors, que els havien agafat i els tenien segrestats, tot el procés per la seva alliberament es va fer a on? A Londres, a la City de Londres. I uno dice, ¿qué tiene que ver la City de Londres con los pescadores de Somalia? Bueno, pues pensem que hi ha darrere de la pirateria, dels estats, o por qué els anglesos, ara aprofito, volen fer el Brexit. Porque a ells, Europa, així, ells tenen la City de Londres. La City de Londres és l'origen de tots els problemes, ara faig una miqueta de política, de tots els problemes del món, és on estan tot aquest tipus d'operacions que no tenen nom o les governs, se compra, se trenquen, etcètera, etcètera. Dit això, què va passar? Ara, enllaçam amb l'antiguitat. El govern espanyol va fer dictar una llei especial que permetia dues coses. Un, que els pesquers fossin armats, però armats amb armament espanyol, que és una cosa també curiosa. De forma que bueno, les fàbriques de, no sé on són, estaran en Reynosa, crec que són, per el nord, esto és una MG3, i vigilantes jurados, esto sí, no són membres de l'exèrcit, són vigilantes, ara tots els vaixells d'Euskadi continuen, i gallecs també, i continuen a l'Índic, però amb aquestes armes. Per què? Molt senzill. Això és una ametralladora que dispara a un quilòmetre de distància 1.200 disparos per minut, que no està mal, i les armes de los piratas, AK-47, tenen un alcance 400 a lo muy lejos. Són armes cortes, armes per amenazar a un pesquero des de la borda. Això que els estic mostrant és exactament el mateix que hem vist en aquella imatge de l'antiguitat. Exactament el mateix. I ens oblidem, perquè ara ja no surten els diaris, perquè això ja no és notícia, que els nostres vaixells continuen a l'Índic, que l'operació Atalanta continua activa con les fragates, con los helicòpteros, se poden vostès ficar a internet i veuran tot l'enrenou que hi ha encara allí. Per què? És l'economia, estúpido, que decía que l'americano. Són la pesca, els recursos pesquers de tota aquesta zona són immensos. Doncs bé, tornem. Què va passar a l'antiguitat? Els etruscos i els púnics va arribar un moment que no podien més. Varen veure que la base dels fenicis, a part dels fenicis del Massaliotas, estava en Alàlia i batalla de l'Alàlia. Es van enfrontar les dues flotes per acabar ja amb la pirateria d'una vegada. Varen guanyar els grecs, però varen quedar tan mal fets que finalment varen tindre que abandonar l'Alàlia i anar-se a fundar Bèlia en el continent. De forma que d'alguna forma la pirateria focea va acabar. Però aún així, amb tot això, amb aquest món de pirates, com puc jo comerciar? Bueno, fa falta un mecanisme, i aquest mecanisme va ser aquest, la religió. Per què la religió? Perquè jo necessito una autoritat. I què millor autoritat que un sacerdot que interpreta una divinitat? Què millor autoritat que un santuari que té un determinat recinte religiós que és propietat de la divinitat? És veritat que jo sóc un pirata i puc entrar i puc fer el que vulgui i pot cremar la imatge de la divinitat. Però mirin, un mes després m'estic morint al meu llit perquè he menjat alguna cosa envenenat o que m'ha sentat malament. Això corre. Sí, sí, fulano lo hizo, però mira el que li passa un mes després. Les divinitats són així, no? El seu temps és divers. Bé, dit tot això, què portàvem amb ells els foceus? Portaven a l'Artemis d'Efes. No està mal, una de les grans divinitats del món antic. I per què Artemis d'Efes? Primer, diem el santuari empòric, un santuari que sorgeix com a mecanisme de relació, de mecanisme neutral. És una divinitat oracular, com Apolo, és una divinitat curativa, és algo que pot oferir-se a l'indígena que necessita, és que la meva filla està embarassada i no sé si sobreviurà, etc., o el meu fill que està ferit i potser té una infecció. Doncs bé, sabem que a la Palaiòpolis es va crear
un santuari a l'Artemis d'Efesa. Aquesta és l'Artemis d'Efesa, una deessa de l'abundància. O també podria ser un Betilo, com aquesta imatge de l'Artemis de Perguer. Però l'interessant és aquest. Això és el que ens diu Estrabón de què feia la deessa Artemis al seu santuari d'Efes. Vessin, el seu santuari primer, tenien eunucs com a sacerdots, els quals es deien megabizoi, i sempre estaven buscant persones d'altres llocs dignes de ser mal càrrecs. És a dir, els sacerdots d'Artemis no eren gent d'Efes, sinó que eren estrangers. S'imaginen que els foseus arriben aquí i van als cibers a dir-li, escolti'm, algú personatge principal que vingui a viure amb nosaltres, que lo tractarem com un rei, lo tindríem, mira, bueno, eunucs, hi ha un petit problema en aquesta vida fastuosa, però los tenen en gran estima, amb noies joves que havien d'exercir els sacerdots i amb ells, aquestes geròdule pròpies d'aquests cultes, però sobretot, interessant, vegin aquí, el santuari segueix tenir el dret d'asil igual que abans. Què significa això? Si tenim l'asilè, que és el dret de represàlia, tenim que inventar un mecanisme que no es pugui ser afectat per l'asilè. I això és el santuari empòric. Ja ho tenim tot, hem tancat el cercle. Ja podem comerciar, tenir relacions entre pobles diferents, gràcies a aquests intermediaris, perquè aquesta persona que ve de fora, clar, un estranger, aquí no pot vindre d'Itàlia en vaixell, no? Té que ser algun d'aquestes poblats ibèrics, en el moment en què queda visquent amb els grecs començarà a aprendre la seva llengua, quan vengui la gent més jove lo veurà com referent, són aquests intermediaris que ara comencem a estudiar com podrien funcionar. I això estem veient que passa també a les costes d'Itàlia, molt ràpidament, això és el cas de Gravisca, és el port de Caere, perdó, el port de Tarquínia, on van aparèixer una sèrie de santuaris, però aquests santuaris en realitat són cases de contratació, com les cases de contratació medievales, saben que tenien els catalans a tota Sicília senzillament com llocs de comerç. Aquesta gent són artesans, són comerciants que estan controlant el tràfic de productes, de vi, de les ànfores, perdó, de les ànfores, bueno, sí, de les ànfores de Coríntias, Sàmies, etc. Però ho fan amb petits santuaris, amb ofrendes com aquesta, l'Apolo de Gina, etc. Passem. Pirgi, exactament el mateix, el mateix en relació al Caere, con aquestes laminetes d'or meravelloses, on Tefari Belanes, el tirà etrusc de Caere, està gravant en etrusc i en púnic aquesta dedicatòria a Elite Leucotea, la deessa del matí i del naixement, que era la divinitat del lloc. O el mateix passa a Roma, on el Foro Boario, el mercat on arribava el riu, aquí, als peus de la ciutat, era el punt de contacte amb els navegants on sorgeix un culte a lo que se pensava que era una apoteosis d'Heracles, i no és Heracles, és Melcart, perquè porta un coselete xipriota que ara no explicaré, i aquesta divinitat que se pensava que era Atenea, pues no era Atenea, era Astarte. Tenim la possibilitat d'entendre aquest santuari, diríamos gadeirita, perquè això són fenicis occidentals, no orientals, però al mateix temps la gent de Massàlia pararan els seus vaixells a Roma i fundaran el seu santuari d'Artemis a l'Aventí. És a dir, que aquests santuaris dels pobles estrangers i comerciants se van fundant al cantó de la ciutat, el mateix se va fer a Naucratis, i comencen a actuar com llocs sagrats que faciliten els contactes. Si jo sóc un foseu o sóc un grec i arribo a Roma, doncs no m'aniré a aquest temple que veig que és dels fenicis, però veuré el temple dels meus contratriotes i aniré allà a buscar cobijo, a deixar les meves ànfores, a que me diguin que me pot comprar el meu vi, etc. Amb tot això podem entendre doncs d'una forma més pragmàtica aquests Artemisia, aquests santuaris d'Artemis que van deixant per totes les foseus, els podem plantejar, el mateix que fan els companys del món semita amb el culte de l'Heracles Melcar Gadeirita, com aquests santuaris empòrics, però al mateix temps llotges de residència, altars per fer els juraments, inclús bancs, els llocs on jo puc deixar els guanys. Vegin això mateix en època imperial. Això són altars trobats al Maquelum de Puteoli. Puteoli saben que era el gran port comercial de la Campània, on arribava les naus d'Alexandria, que a la seva vegada venien de la Índia per el Mar Roig, etc. etc. Doncs aquí hi ha uns altars dedicats al déu dels àrabs, a Dusares, que sabem per Heròdot que és el déu dels àrabs. Diu, què fa això Puteoli? I a més, fes-hi quin altar tan raro, amb 7 betilos. Diu, què és això? Un altar amb 7 betilos. Per què serveix això? Bé, vegin les fonts escrites, Heròdot.
Per què els arqueòlegs tenim que llegir? I per què necessitem que els filòlegs ens tradueixin el que... Perquè nosaltres ja no sabem llegir, això és un dels nostres grans problemes. Ja no hem tingut una bona formació en llatí o en grec perquè algú va decidir en un determinat moment que això no servia. Ja, les vull afegir un petit detall. L'any passat en Stuttgart, els meus amics alemans em deien que ara hi ha una proposta, l'any passat, del govern alemany per reduir l'ensenyança de la filosofia a la secundària d'Alemanya per guanyar hores per fer economia i matemàtiques. Això a la pàtria de Hegel, de Walter Benjamin, de Marx, podem continuar. Els pares de la filosofia del segle XIX ara no es té que estudiar filosofia, economia i matemàtiques. I collonut, doncs ja veurem quins negocis faran aquesta gent al futur. Si ja els homes de negre avui són els que estan destruint Europa, imagini's els negocis del futur o quines màquines dissenyaran. Bueno, tot això per entendre això. Què és això? Qui són aquests altars? Bueno, són els altars dels juraments dels àrabs. Quan un àrab té que fer una venda i dir mira, te pago la meitat per endavantat i el resto ja t'ho pagaré, un jurament mullant amb la seva sang els 7 betilos. Bueno, increïble, aquí ho tenim exactament expressant el mateix. Què trobem a Empúries? Pues trobem cartes. Havia servicio de correos en l'antigüedad. Sí, claro que sí. Lo único que no s'havia inventat era el sello. Però excepto lo demás, funcionava exactament igual. Aquesta carta de plom, s'escrivia sobre plom perquè aguantava molt millor la navegació, són les instruccions del cap d'una casa de comerciants que dona instruccions a un dels seus delegats en Emporion perquè recuperi un vaixell que se les ha embarrancat prop d'un lloc denominat Saiganze. Clar, si estem donant voltes, és aquest Saiganze és el Saguntum, l'Arce Saguntum de la toponímia latina. Però ens parla de que hi ha una compra, de que le pide a Vespet, un nom fenici, que te remolque, preguntar si algú pot remolcar. És un vaixell amb problemes i aquest vaixell no és de la seva tripulació, del seu capità, no, és propietat d'un gran armador que té altres vaixells, com si fossin aquestes cases, ara saben que totes aquestes companyies marítimes tenen la Hapag Lloyd o la no sé què, pues, el mateix ja funcionava a finals del segle V, ara no estem ni al segle V. Bé, tot això està passant a Empúries, una carta enviada per resolventar un problema en Saiganze, és a dir que des d'Emporion hi havia una línia que arribava fins al sud. Tot això és el que explica aquestes redes comercials. Clar, aquesta carta va arribar des de Focea, està en Jònia Oriental del Norte, per variants dialectals, els companys de filologia això ho poden precisar molt bé, ens està parlant d'aquest món amb aquestes dues navegacions. I aquesta vaixet, aquesta carta ja és els antecedents de la nostra exposició al museu. Parla d'un senyor, aquesta ve de Pecmaó, és un petit poblat ibèric aquí a l'altre cantó del Pirineu, està dirigida a aquest personatge que posa aquí Heron Hoyos, ara explicaré per què, i posa que un senyor, un tal Kiprios, havia comprat una barqueta, un acatio, que és el nom d'aquestes barquetes, com les de baix, les havia comprat els emporitans i havia pagat una part. És un contracte, ha comprat la barqueta, ha pagat una part per abans, una altra part la pagarà després i senzillament això és el contracte de compra d'aquesta barqueta. Bé, com el paper iba muy caro, perquè no s'havia inventat i tenia que utilitzar, les cartes se reciclaven. Esto es una carta escrita en etrusco que luego la giran i aquí està escrita en Jonio del Norte. Però què és este Heron Hoyos de aquí? Muy sencillo, és esto, el destinatario. Veo que está Heron Hoyos lo pone aquí, así. Es decir, yo tengo mi lámina de plomo, la enrollo, una vez enrollada, yo la podré desenrollar con cuidado solamente una vez o dos o tres o cuatro, pero no muchas más, y pongo la dirección de a quién va destinada, grabada aquí. Igual esto es una carta muy anterior hitita, pero el sistema es el mismo. Bueno, todo esto para hablar de un mercado que se consolida, se convierte en una ciudad. Esa ciudad empieza a emitir monedas que imitando monedas atenienses, bueno, un tema també curiós, per què imiten moneda d'Atenes, on està aquesta relació entre la nostra Emporion i Atenes, perquè després comencen a arribar els productes àtics, home, els productes àtics arriben a tot arreu,
i Atenes produeix el seu oli. Nos dice Aristòfanes que què fa la nostra ciutat? La nostra ciutat fa aceite, anchoas del Falero i cacharros, dice Aristòfanes. I és veritat, és el que exporten. Passa és que ojo con los cacharros atenienses, que són unes ceràmiques absolutament meravelloses. Doncs bé, què està passant? Aquest món, probablement Emporio, el que està començant a fer és comercialitzar el cereal empordanès, perquè Atenes necessita cereal, és el que ha necessitat sempre aquella ciutat, però algo canvia. Les regles del joc canvien. Aquest món dels santuaris empòrics deixa lloc a dues ciutats, Rodi i Empòri, una a l'altra. Les dues acunyen moneda. Per tant, les dues diuen que són ciutats independents, que són apoikia i que són polis independents. Cadascuna potser amb el seu territori. Clar, una marisma no és fàcil de territorialitzar. No sabem, probablement Rodé mai va tindre territori, perquè, repeteixo, no ho necessitava. Absolutament allí protegida per la gran marisma, el seu gran estany, i potser ocupava senzillament una part de la part baixa de les serres. En canvi, Emporion ja era una altra cosa. Doncs bé, és cert que Emporion al principi fa unes monedes que no tenen res de grec, veixin, aquesta moneda con el caballo parado és típica del mundo púnico, por lo tanto, estos que querían, vendían, eran, claro, eran mercaderes, emporitans, ya lo deia el seu nom. Luego sí, luego ya se pican cuando los de Rode hacen estas dracmas tan preciosas, bueno, hacen estas de las del el Pegaso, que son ya, bueno, una preciosidad. Cogieron ya al mejor, bueno, al mejor tampoco, quiso venirse a Empúrias. Empúrias yo no voy ni loco, hombre, yo me quedé aquí en Siracusa, que es donde estoy la mar de bien. Pero lo encontraron y aquí comienzan los problemas, porque nuestras dracmas de Rodé, esta petita ciutat independent, orgullosa de sus, el seus origen Rodis, no com els Empuritans, uns foceos que llegaron aquí mucho más tarde. Nosotros, Rodis, al nostre santuari, tenim aquests esbots de 400 anys d'antiguitat, dirien, parlant al segle V. Bé, hi ha un petit problema. Els companys filòlegs també han descobert, Rosa Santiago, de la Universitat Autònoma, va descobrir el següent. Les monedes de Rode estan inscrites, com és obligatori, posant, és a dir, dels Rodis, dels de Rodé. Però posa Rodeton. Rodeton és jòric àtic. En canvi, Rodas parla d'Ori. I el grup dialectal d'Ori no és Rodeton, sinó Rodaton. Clar, pensar que les monedes tenen un fallo gramatical tan gros, què evidencia, pensa la doctora Santiago? Pues que aquests Rodis no són Rodis. És a dir, que volen ser Rodis, però que ni siquiera en la seva tradició de llengua han perseverat en la llengua que parlaven els seus primers fundadors. Però jo ho trobo això perfectament raonable, perquè Rode mai va tindre unes relacions estables amb les seves Rodes. Això va passar en totes les ciutats colonials de la Magna Grècia. Hi havia un lligam sentimental amb la metròpoli, però ahí acabava tot. És com els temes de la independència dels Estats Units referent a, les, a qui havia fundat Boston o qui havia fundat Montreal. Semblant va passar. Tenim les nostres dues ciutats i què passa amb els nostres santuaris empòrics? Pues que arriba la guerra. Al segle IV, aquí ja no manda ningú, i en les guerres els nostres santuaris, que durant segles havien sigut el pal de paller del comerç marítim, són destruïts. A partir d'aquest moment canvien les regles del joc. I aquestes regles del joc fan substituir els nostres santuaris tan meravellosos per això, per fortaleses. El Tíber, els pirates sempre estan presents, els pirates de la Lipari saquean el port de Roma una vegada i una altra. Què fan els romans? Hòstia, el castrum de vigilància de la desembocadura del Tíber, que els pirates pugin pel Tíber i s'atreven a atacar per sorpresa la pròpia Roma. És a dir, que sorgeix un nou tipus d'assentament, les fortaleses. Al segle IV comença l'època de les fortaleses. Els massaliotes, no us ho deia abans el text d'Estrabó, comencen a omplir tota la seva costa del tema de los epiteques mata. Un epiteiquisme és això, vegin, és un fortín de l'oest americano, amb una guarnició regular, molt bé fortificat. Olbia, com tants altres, són els nous assentaments. Què trobem a Rodé, a la nostra petit port, allí en, aquesta, en aquest lloc tan allunyat, obert només al mar? Aquesta seria la imatge de Google Earth de Rodé. En Rodé tenim la famosa ciutadella magnífica on s'ha pogut excavar, i en aquestes excavacions trobem els dos riachuelos que desemboca, que desaguen la gran laguna. Aquí seria la part antiga, una poca, podria
La pseudacròpolis no és, és una petita elevació, però seria una miqueta aquesta la imatge. I a l'altre cantó, un barri que ha pogut ser excavat, és un barri molt curiós, de cases molt regulars, és el que diem el barri helenístic del segle III, però que ens planteja com si en un moment determinat aquella vella rodé con el seu sanatori fundacional es va transformar en algo diferent. Pensem que és ja en aquest moment, al segle III, quan comença a veure aquest canvi. Ja no és la roda independent, sinó que els sampuritans i potser els massaliotes també l'han convertit ja en un petit fortín que sempre té que estar perquè aquest és el port, per tant sempre té que haver un punt de vigilància en aquest punt. Però ja no sembla que sigui rodé, sembla que és el fortín al cantó de lo que havia sigut la vella rodé. Coneixem les seves produccions ceràmiques, que va estudiar Sant Martí, les seves produccions de protomai, i el mateix va passar en Empúries o d'una forma algo diferent. Empúries va ser la que va guanyar aquesta lluita entre Rodis i aquesta lluita, aquest enfrontament comercial i econòmic entre Rodis i Empuritans. La topografia d'Empúries es mostra el següent. El primer mercat es va transformar en una ciutat, va acunyar moneda, a la Segona Guerra Púnica va ser la gran taller monetari per a les necessitats del romà. La ciutat va continuar, però va deixar d'emetre moneda amb llegenda grega i va començar a emetre moneda amb llegenda latina, perdó, ibèrica, això vol dir que Roma té alguna cosa a dir, apareixerà la fundació d'una nova ciutat que finalment se fundirà en el municipi Emporita. Tota aquesta lògica de transformació urbana, bueno, és el que ens permet l'aportació que permet l'arqueologia a aquestes fonts escrites, que són unes fonts molt dèbils. Més és massa, de forma que vaig avançar molt, molt ràpidament, perquè tots vostès tenen que sopar, per recordar que en aquesta transformació tenim els santuaris empuritans, en els santuaris empuritans tenim també tots els productes que ens parlen dels rituals, les festes de la tesmofòria, passem per endavant, perquè vull ara dedicar només uns segons, molt ràpidament, a aquests llocs de l'interior, a aquests llocs ibèrics, per exemple, Mas Castellà de Puntós, un camp de Sitges. Mas Castellà de Puntós és això, Sitges, és a dir, un lloc on es recollia el gra, no hi ha res més, quatre casetes. És a dir, no és un gran poblat com Ullastret que té el seu magatzem per el gra, no, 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 és un magatzem de gra amb una petita població. Aquí podem discutir, jo això ho interpreto com arqueòleg clàssic que soc, en canvi la seva excavadora, que és Riqueta Pons, que és prehistoriadora, prefereix agafar exactament la informació que li dona la cultura material i ordenar-la, això està ben fet, però vegin quin material. Algunes d'aquestes sitges s'omplen amb el que sembla un abocador. Veuen aquí les àmfores tirades. A la baixa de la sitja hi ha un hogar, diu Enriqueta. Està ben descrit, és un hogar. Bueno, jo dic que això és una èsjara, és a dir, és un altar subterrani. Un altar no és més que un lloc que jo dedico per fer una ofrena a la divinitat. Bombós si és elevat a les divinitats de l'Olímpiques, però si és úniques a ras de terra. Bueno, això és el que hi ha aquí, al contó un petit cap d'una figureta de terracota, aquí, i tot el reste és això que veuen aquí. Veuen el que hi ha. Diu, bueno, pues això què serà? Un vertedero? Bueno, depende. Vostès tirarien, si són gent de camp, les seves, tot el seu material sencer al vertedero? Perquè sencer és sencer, sencer és sencer, que les dic que està sencer tot, que no hi ha cap peça que digui, és que això, és... no, no, això no és un vertedero, això és una ofrena votiva en majúscules, i al cantó de tot això, un banquet, el qual s'ha consumit el vi, s'ha consumit vaixella, de la qual m'apareix tots els tipus, però només una peça de cadascun, tot vaixella sencera. Què és això? Bueno, si ho interpretem des d'un punt de vista clàssic, això és una gran ofrenda a la divinitat i aquestes grans ofrenes es feien sempre en ocasió de les festivitats anuals. Quin tipus de festivitat? Bueno, en un lloc que és un camp de Sitges, no està de més recordar l'aparició en una de les petites cases que hi havia al cantó d'una peça que ara podem veure aquí, en aquest museu, una peça que vàrem estudiar, que no enteníem res de lo que era, perquè pot ser diverses coses, pot ser un altar, primera qüestió, pot ser també cultura, també lo pot ser, però en realitat és això, aquesta peça era la base d'un labrum, amb un petit problema, no era un labrum en el lloc que es va trobar, en origen era un labrum, això pensem que era la imatge de la divinitat, és a dir, que el
que rodeaven Emporion i Rode no és que estiguessin molt cultivats i fossin molt helènic, no, eren unos brutos de mucho cuidado, celtas a más no poder. Els nostres companys del sud ens ho diuen, els ibers de Catalunya no són ibers, són celtas. Les tradicions d'aquí no tenen res a veure, no hi ha falcates, hi ha espades de latent, etc, etc, etc. Aquesta imatge, amb aquesta part, ves que està com borrada tota aquesta part? Doncs bé, això és el que, quan hem viatjat una miqueta i hem anat a veure esglésies ortodoxes a Xipre o a Grècia, veiem que és una tradició, els ortodoxos encara, i bueno, nosaltres ho fem al Pilar o a la Moreneta, nen, el petonet, i luego hay, están allí pasándole el trapito. Bé, aquesta costum encara la tenim. Això pensem que és una imatge de divinitat que ens parla d'uns ibers que tenen encara, conserven aquesta tradició celta d'agafar les armes dels enemics i sobretot, passo ja ràpidament, això seria la nostra proposta per entendre aquest jaciment. Això és un granero col·lectiu del Magreb. Són llocs en els quals els magrebins i els bereberes guardaven la gent de la Cabília, guardaven les cosetxes, però per què això es fa a l'Empordà? No és que es guardin per als pobles del cantó, no, és perquè jo les vaig a vendre als comerciants d'Emporion i necessito tenir-les totes en un mateix lloc perquè puguin venir les barquetes, la sacàtia, a buscar-les per portar-les a la costa. Doncs bé, això mateix ho podem veure a Viastret, quan estem parlant de gente celta, és senzillament per aquesta troballa d'una exposició que han pogut veure també aquí fa poc de temps, apareixen altra vegada les espases, són els famosos cranis enclavats, només que ara aquests cranis enclavats han pogut ser excavats de forma magnífica, estudiats de forma absolutament científica per els companys paleopatòlegs. Aquí el que he fet és, aquí hi ha un problema en aquesta portada, està mal posada. Aquesta és la seva posició original. Veuen? Ens diu Diodor que aquestes imatges estaven en propilaia, eren imatges, un propileo és una entrada monumental, per exemple, un poblado, com aquests cranis de la Cloche en França. És a dir, la imatge està, jo tinc la porta, veig, sisplau, aquella porta d'allí, veuen el letrito verde, doncs ara imaginen, encima de la porta, jo clavo el crani, però el crani m'està mirant a mi. Aquesta seria la posició que ens parla d'una gent que tenen més de celtes que no de grecs. És a dir, ja jo pensava en la meva il·lusió juvenil que érem uns cibers molt educats i no. Part d'estos Emporia guanyaven la seva fortuna en que els cibers no s'eduquessin massa. Bé, la transformació de tot això veia per acabar en un altre jaciment important que és Sant Julià de Ramis, al cantó de Girona, on apareix aquesta peça absolutament excepcional. Que aquesta peça necessitava un museu per ella sola, és excepcional en tots els sentits. Primer perquè és única, és un calatos ibèric, coneixem desenes de milers de calatoi que són peces molt característiques del món ibèric, però cap ni un té decoració en relleu com aquest calatos. És una peça probablement Empúries, no pot ser que vingui de l'exterior. I què representa? Què és això? Doncs és una imatge molt ben coneguda. Però són els misteris de l'Eusis, és Triptòlem. Dius, què fa Triptòlem i els misteris de l'Eusis en un calatos aquí? Bueno, però això les dic, és excepcional. Els estudiosos del món de Triptòlem, aquests són totes les peces que tenim amb aquest culte, encara no coneixen el nostre calatos, i bé, arribarà el moment en què aquesta peça la tindrem que portar a alguna exposició en Alemanya perquè se converteixi en el que és, una peça absolutament excepcional. Clar, qui és Triptòlem? Home, doncs mira, dintre del cicle Eleusis, que són les deesses, a veure, Eleusis són dues coses, primer, deesses, diguem, del cicle agrícola anual, i després aquest cicle agrícola anual es converteix en una búsqueda de la immortalitat a través del misticisme, de los místics, etc. Triptòlem qui és? La divinitat que ensenya els homes a produir el blat, a produir els cereals. Home, trobar-lo en un camp de Sitges, a cantó de Girona, no em diguin que no té un punt de si no ne vero e ben trobato. Tenim que continuar aquesta línia. Sant Julià de Ramis es transformarà en un petit temple i el resultat final de tot això és aquest. Des d'Emporion, al segle I, es controlava tot això, però tot això ja no va ser una lluita entre puritans i rodins. El responsable de tot això va ser el mateix responsable de que Bascastellà de Pontós fora destruït, de que Ullastret
apareixen les portes tapiades, és a dir, que l'abandó d'Ullastret va ser després d'un atac, de que Sant Julià de Ramis també s'abandonés, de que Rode passa a ser una factoria empuritana. El responsable de tot això sempre és el mateix. Roma. El segle II, Roma arriba, canvia les regles del joc i comença una nova etapa. I aquesta nova etapa tindrà lloc, per una part, creant la ciutat d'Empúries, però també, i amb això ja termino, és la que produeix aquestes barquetes precioses de les que tracta la nostra exposició, que són la tradició de tota aquesta navegació de quatre segles de relacions entre llagunes, entre les costes, entre aquest comerç d'alta mar i de l'interior, que ara passarà a estar al servei de les noves produccions romanes amb la producció del vi. Ja per acabar, una imatge. Una imatge que aprofito per dedicar-se-la als amics que es van acompanyar. A Turquia fa uns anys varen fer, aquest museu va organitzar un viatge per les costes de Turquia i varen anar a visitar Focea. Focea està centre d'Esmirna i jo li vaig dir al guia, escolta, ¿por qué en lugar de ir a Focea no nos vamos a ver el museo de Esmirna? Digo, si es que en Focea no hay nada que ver, hay un club mediterráneo y poca cosa más, no hay restos arqueológicos. Pero resultaba que, aparte de que se había puesto anunciado, había, si recuerdan, dos señores, creo que eran un tío y un sobrino, que eran gente de Lampurdán, que venían a la excursión solo porque querían ver Focea, es decir, su ilusión. Y me dijo el Pere, que era nuestro organizador, y dijo, yo no me atrevo a decirles que no vamos a Focea. Bueno, total, si recordáis, varaman a Focea, i quan vàrem arribar a Focea, jo no havia estat mai, era també la meva primera vegada, vàrem parlar una miqueta de la cultura clàssica, de lo que significava estar aquí, en aquesta ciutat. Aquest és el port de Focea, i una de les nostres companyes en el viatge, que ja no hi és com nosaltres, que ja està creuant la Laguna Estigia i està en los Campos Elisis, ella ja està fent el nostre viatge, però segur que avui ens acompanya, si recordeu, quan va, ella és escalenca, era escalenca, i al veure aquest paisatge va dir, ai coi, però si això és el Montgó? I jo llavors, pobre de mi, després de 30 anys fent arqueologia, ho vaig entendre. Aquesta gent de Focea varen travessar el Mediterrani i un dia arriben a una costa a l'altra extrema del món i varen descobrir seva. Això els llibres lo diu, l'arqueologia tampoc, lo diu això, el record d'una persona a la qual dedico jo esta xarra. Vinga, gràcies a tots. Sempre el mateix, sempre soc una miqueta rotllero a les xarres, perdoneu. Si té qualsevol comentari o cosa, per suposat, sisplau. I si no, hora de recollir, que ja és molt tard. Bona tarda a tothom.